i el que estem un poc serà establint el que anem a fer en els pròxims dies. El primer és que el govern valencià, el Consell, traurà la setmana que ve el decret per a que els municipis puguen fer l'avaluació de danys. Saben vostès que això és el primer pas per a que se puguen produir les indemnitzacions. Val? Estem fent en temps rècord, perquè recorden també que en les pluges d'octubre als molts pocs dies ja vam traure el decret i el mateix anem a fer en aquest moment, s'està treballant ja per a que tots els ajuntaments en 45 dies presenten l'avaluació de danys, en els edificis, agrícoles, etc., de manera que puguem començar ja el que és la tramitació de les ajudes i les indemnitzacions per als quantiosos danys que s'han sofert. Hem de tindre en compte que aquests episodis han sigut absolutament extraordinaris, 332 litres en Alzira, però en Barx n'hem tingut 600, pràcticament el doble. Per tant, bueno, pues és de veure que la natura està enfadada en nosaltres i no li falten motius, perquè és de veres que el ser humà no estem tractant-la molt bé. Per tant, tot això ja és obvi que s'emmarca també dintre de l'estratègia que estem elaborant contra el canvi climàtic o d'adaptació al canvi climàtic, perquè són episodis que malauradament anem a viure més voltes, no? Quan nosaltres no tractem bé a la natura se revolta i aquestes coses són les que passen, i en tot cas també està parlant de l'alcalde la necessitat que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, en general totes les confederacions dels diferents conques dels rius, han de començar a posar-se les piles en les infraestructures que també ens tenen que dur, adaptar-nos a aquest canvi climàtic que va dur aquestes emergències de pluges, de neus, de vents, etc., que han de fer que les obres necessàries se vagin implementant per a minimitzar al màxim l'impacte que tindran aquests episodis, perquè aquests episodis no podem evitar-los. El que podem minimitzar és l'impacte que tinguen sobre la població, sobre els béns, i luego també jo vull felicitar a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències, perquè malgrat que portem 2 mesos, perquè tant octubre com novembre ha sigut molt complicat en el tema d'emergències per pluges, no hem de lamentar el que mai se vol lamentar en aquests casos, és a dir, no hem tingut pèrdues ni persones ferides ni persones pèrdues de vides humanes, i això sempre és una bona notícia dintre de que els danys òbviament han afectat a vides de les persones, però no hem de lamentar desgràcies humanes, i això també és gràcies al treball que l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències està